tenia tot. Era molt feliç. La meva vida era genial. Era paleta, poques hores al dia, no havia de pensar. I sí, ara sóc ric per tot això de la música, però encara recordo aquell dia quan els periodistes sud-africans van venir a casa meva. A casa meva! I van començar, ja saps que ets una estrella a Sud-àfrica? Ja saps que allà has vengut 1 milió de discos? És per això que estic sempre ben a la guai, esperant-los a ells, els periodistes sud-africans. Estic fart d'ells, fart. L'heu sentit? L'heu sentit? L'heu sentit? L'heu sentit? L'heu sentit? Periodistes sud-africans! On sou? Vinga, covards! Capsigrans! Vinga! On sou?